L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha visitat aquest dissabte al matí les obres d'urbanització del carrer Provença. Aquests treballs corresponen a la primera fase del projecte de millora d'aquest carrer, en el tram que va des del carrer Ample fins a la Rambla de Francesc Macià. Ara aquest tram s'ha convertit en un bulevard amb voreres laterals, nou mobiliari urbà i xarxa de serveis. Les obres també han suposat la reorganització del trànsit amb l'eliminació d'un carril, la reducció de velocitat i la modificació del recorregut de la línia 6 dels autobusos urbans. En definitiva, una millora per regenerar l'eix i revitalitzar el barri de Sant Pere Nord. Estem molt satisfets, és una obra que evidentment aporta moltíssimes millores al barri, ens dignifica l'espai públic, ens millora la mobilitat a peu, en bici, en transport públic i també sobretot facilita aquests recorreguts entre nord i sud pel que fa amb aquest eix cívic que de fet es converteix en un autèntic carrer major del barri de Sant Pere Nord. Els veïns del barri han celebrat la reobertura del carrer i s'han mostrat satisfets de com ha quedat després de gairebé un any d'obres. El diseño de la calle se ha tenido en cuenta todo un proceso participativo para lograr que la gente opine como ha querido y al final, después de toda esa discusión, todo ese debate, se ha logrado diseñar una calle que sea una calle maja, amable, agradable, que ha tenido en cuenta todas las opiniones y todas las necesidades de todos los vecinos que viven en la calle y en el entorno. Y eso, a la hora de ejecutar la obra, se nota. La segona fase del projecte correspon al tram entre la Rambla de Francesc Macià i l'Avinguda Béjar i està previst que les obres comencin a finals del mes de maig. La tercera i definitiva, que es durà a terme entre el carrer Poetessa Caprà i el carrer Ample, no s'iniciarà fins a principis del 2015.